de Sitges davant el filial mallorquinista. Els de José Luis Oltra han canviat per complet la tendència baixista que arrossegaven, amb este tercer triomf consecutiu. El Mallorca bé ha començat fort, però el Castelló ha obtingut prompt el control del joc i ha trobat premi. Al minut 27, Juanjo ha aconseguit l'únic gol del partit després d'una combinació entre Javi Sánchez i Serrano. Així tenen la repetició, Juanjo en el segon pal ha convertit la primera ocasió clara dels de la Plana. Els aficionats castellonencs desplaçats a Mallorca han estat sempre al costat de l'equip. Òscar Ollés ha tingut, a punt d'arribar-se al descans, la possibilitat d'ampliar l'avantatge, però ha creuat massa el baló. Els Balears, un conjunt molt jove que està lluitant per la permanència, ha despertat en la represa. Ha sigut a partir d'ací quan ha començat el Festival de l'Oi, que ha entrat per Serrano i que continua amb la seva sequera golejadora. Ha tingut tres clares ocasions de marcar que no ha aprofitat. Primera boca de canó, després en un contracolp, i després, la més clara, amb tot a favor, el davanter ha posat la cama i el baló se n'ha anat, sorprenentment, per damunt del travesser. No ha arribat el 0-2 i això els ha donat certa vida als locals. Però allà estava Raül, substitut del lesionat Oliva. L'última ocasió del Castelló ha sigut per a Ollés, després d'una bona passada de l'Oi. El marcador no s'ha mogut i la victòria consolida el Castelló, la seva posició, entre els quatre primers. Al final incluso el resultado se puede quedar un poco corto para los merecimientos porque hemos tenido cuatro o cinco situaciones de uno contra uno frente al portero para haber sentenciado y al no hacerlo pues al final sufres. Ni la historia, ni la afición, ni la entidad, ni la infraestructura te da puntos. Los puntos se consiguen sobre el campo. Yo lo que digo es que con esta forma de jugar difícilmente se nos va a escapar, pero claro, eso luego hay que refrendarlo y cada semana y tener más acierto y todavía potenciar más cosas, pero el equipo está en buena línea y lo que vamos es a lucharlo hasta el final, desde luego.